tal i benvinguts al Som Aquí. Avui som dilluns, Déu-n'hi-do la ressaca que tenim, sobretot els del Sabadell. Sí, bueno, avui tots som del Sabadell, que ha pujat a segona A, estem contents, i també del Barça, amb aquesta macro-super celebració que ha culminat sobretot en el concert de Shakira, que en parlarem d'aquí una estona. Però avui, senyors i senyores, aquí al programa, a banda d'això, també parlarem dels videojocs. Tindrem a Roger Baldomà, un gran crac dels videojocs, que sobretot està en el portal de l'Ara, el Va de Jocs, i ens parlarà de novetats, atenció, per a aquells malalts dels videojocs, ens parlarà de novetats que vindran, in situ, ja, aquí. A més, també tindrem el gran productor. Avui tenim persones molt grans en la seva feina, com és Toni Ten, gran productor musical de moltíssimes produccions musicals i de molts artistes. Han passat, doncs mira, Black Eyed Peas, en la seva productora musical, ha passat Shakira, ha passat, bueno, i ens explicarà a saber. També és un dels responsables del càsting de Cop de Rock i nosaltres ara continuem parlant amb un altre crac, en aquest cas dels videojocs. Anem cap allà a la taula, el Roger Baldomà. Caram, cada cop em costa més aixecar-me d'aquest sofà. Roger, què tal, com estàs? Molt bé, bona tarda. Molt bona tarda. Responsable, o un dels responsables del portal de l'Ara Va de Jocs. Correcte. I jo suposo que els fans malalts, fanàtics dels videojocs ara estaran amb els ulls oberts i les orelles ben obertes. Jo faré com el Toni, o sigui, a veure si pots deixar anar alguna exclusiva, que em sembla que alguna en tens. A veure. El Roger, bé, gairebé és nascut amb el videojoc, no? Per això, podríem dir? Sí, vaig començar de molt petit a molestar els meus pares per tenir alguna maquineta per casa. Em va costar, perquè fins que no me'l vaig poder pagar no em van deixar, però al final ho vaig aconseguir. Crearem una miqueta d'emoció abans de les exclusives. És que me n'he dit una que jo crec que molts malalts del videojoc suposo que els agradarà, però la mantenim, El que sí, la primera consola que vas tenir, Roger, a les teves mans. A veure, sistema per jugar en videojocs, el primer que vaig tenir va ser un MSX. MSX. Que era un ordinador molt bàsic, d'abans, i encara no era videoconsola. Sí, exacte, de casets i amb cartutx i tot tenia. Sí, que això ja era el més. Sí, en aquells moments, Déu-n'hi-do. Després també hi havia Amiga, Spectrum i altres ordinadors, no? Però en quant a videoconsola, la primera que vaig tenir va ser la Master System 2 de Sega, amb l'Alex Kidd, no sé si et sona. Sí, jo diria que sí, però jo... El Sonic, segur. El Sonic, sí, home, sí, això sí. Però clar, l'evolució dels videojocs, veies, per exemple, els companys de classe, no? Que, jo tinc aquesta, jo tinc l'altra, a veure qui podia més, no? Que això encara continua. Sí, sempre hi ha la guerra de marques, no? Perquè normalment cadascú només es pot permetre tenir una videoconsola a casa seva, i llavors hi ha el que anomenem fanboys, els fanàtics de la seva consola, que defensen contra els altres que la seva videoconsola és la millor, els seus jocs són els millors i tot això. I el tengi-falti de jocs, no? Allò va, jo et deixo aquest, no? Sí, ara ho volen eliminar, això, ho volen eliminar les companyies, perquè diuen que, clar, si jo et deixo un joc, ells no veuen els calés d'aquest videojoc, no? És veritat, Sí, tot es basa en això, I estan lluitant per veure com poden fer perquè no es puguin compartir videojocs, que em sembla que és una cosa molt, molt greu. Els videojocs sempre s'han mantingut a l'alça. Jo crec que ara estan a un nivell bastant alt, sobretot pel tema dels mòbils. És el futur, el videojoc en el mòbil? Sí, realment són la tendència i és cap on està mirant tothom, sobretot perquè ens permet publicar videojocs en una plataforma que té moltíssima més gent, o sigui, la té tot el món pràcticament, i a més els preus són bastant més econòmics, no? Hi ha el que són els micropagaments, o sigui, els videojocs estan entre els 0,99 cèntims i els més cars potser uns 8 euros. Caram. Però aquests de 99 cèntims, a vegades, allò que dius, va, per 99 cèntims el compro i potser no saps ni què estàs comprant, no? I hi ha moltíssima gent que fa aquesta acció i genera molts diners. No, mira, és una font d'ingrés. Escolta, a banda dels videojocs, té relació amb els videojocs, què és el TermCAT? Doncs mira, el TermCAT és un organisme vinculat amb la Generalitat que es dedica a fer normalització lingüística de termes tècnics en diferents àmbits, no? Traduir-los al català, diguéssim? Sí, correcte. Traduir-los els que siguin traduïbles, no? Perquè, a veure, tot no es pot adaptar, no hem de ser tampoc tan papistes, no? Però, clar, paraules allò que siguin, que s'entenguin, i sobretot que no siguin molt catalanes, no? Que no sigui una cosa molt tècnica, no? O sí? Bé, es busca sobretot amb temes tècnics adaptar-los en el nostre idioma. En el cas dels videojocs, suposo que vas per la col·laboració que hem tingut amb TermCAT, que és que els vam ajudar a fer el diccionari de terminologia sobre videojocs, no? I, per exemple, a veure, alguna de les traduccions que vam fer, els que es diuen els videojocs First Person Shooter, són aquells jocs on veiem
la perspectiva de les nostres mans, la nostra escopeta i tot això, doncs en català són els jocs de trets en primera persona. Clar, sona estrany, però és així, no? Sí, és que és això, això, exactament. O les màquines arcade, que són les típiques recreatives que teníem dels 5 duros, no? Els 5 duros famosos. Doncs no s'ha traduït, però sí que s'adapta a la paraula. O sigui, s'escriu igual, arcade, però es pronuncia arcada. Arcada. Sona una mica lletja, Sí, sembla el que no és, no? Exacte, sembla una altra cosa. Però sí que us va portar molta feina, no? Molts anys de treball. Sí, vam estar un any treballant amb la gent de Termcat, conjuntament amb altres professionals d'universitat, gent com el Daniel Sánchez Crespo, que fa un màster sobre videojocs, el Pep Sánchez de Mary Station, un dels portals de referència en castellà a tot el món. I bé, vam estar un any treballant amb això, però va ser molt enriquidor. Jo t'ho preguntava, a banda de conèixer i saber què era el Termcat i aquesta feina que vau desenvolupar, el per què, el per què no hi ha videojocs en català, o costa de veure'n. O sigui, amb això de les opcions d'idiomes, no n'hi veus el català. Mira, que altres potser pensaran per què hi ha de ser, no? Sí, malauradament és així, no? En termes de videoconsoles, podem dir que és pràcticament nul l'aparició dels videojocs en català. L'únic que jo recordo va ser un que va sortir per PlayStation 2, que era exclusiu, un videojoc del Futbol Club Barcelona, on el Futbol Club Barcelona va posar-hi diners i llavors va exigir que allà hi havia d'haver el català. A part d'això, el català es troba més sobretot en videojocs de PC, sobretot videojocs educatius, per nens i tot plegat. El per què no hi és? Doncs, primer de tot, perquè la gent encara no ha vist el potencial econòmic que hi ha, i després perquè sobretot es basen a l'hora de traduir en buscar països, i com que encara no som un país, doncs el català per ells no existeix. I a més amb aquestes traduccions que ara esmentaves, clar, ens n'enfotem, no?, de nosaltres mateixos, no? Sí. Perquè ens sona encara com molt rar, no? Sí, exacte, és això. Va, anem a l'exclusiva ja, perquè hi ha una sèrie d'esdeveniments, que tots aquests que són malalts de videojocs, hi ha històries, hi ha muntatges, hi ha festivals, o dir-li com vulguis, que ho reuneixen a tots en allà, llavors un li passa a l'altre, el joc no sé què, i llavors ja allà es llencen exclusives, com per exemple. A veure, doncs mira, tu... El proper esdeveniment, a l'E3. Sí, l'E3, a Los Angeles. Que jo dic amb inicials, que suposo que la meva mare no en deu tenir ni idea què és això de l'E3. E3 no és Electronic Entertainment Expo. Molt bé. Llavors per això són 3 Es, E3. I per si ma mare hi vol anar, potser té intenció. Es fa a Los Angeles cada any i en aquest cas és del 7 al 9 de juny. Sí. És una de les fires més importants de videojocs i allà doncs, les empreses van a presentar davant de la premsa i també del públic el que espera. Les novetats. Les novetats, sí. Tu hi aniràs? Jo aquest any no, tenim una persona cobrint l'esdeveniment. Molt bé. Jo m'he dedicat sobretot a una que es fa a Colònia i estarem allà, o sigui, no jo personalment, però sí que tenim un representant que anirà a tots els actes, exacte, va de jocs estarà allà. I el moment més important segurament serà la conferència de Nintendo. Alerta, que es fa el dia 7 de juny a les 6 de la tarda i es podrà seguir en directe des del nostre portal. Això, ves creant emoció, tu, ara. I en allà el que veurem és Project Café. Què és això? Project Café és la successora de Nintendo Wii. Amb el nom poc currat, Project Café... No, Project Café no serà el nom definitiu. Això és com li anomenen el projecte que van desenvolupant durant anys. Ara mateix és Project Café i s'ha especulat que serà Wii 2, un nom també poc treballat. Diguéssim, el relleu de la Wii, per tots conegut, no? De la Nintendo Wii, que promet, tot i que encara són rumors, que treballarà amb alta resolució, amb Full HD. Caram. Serà 3 cops més potent que la Xbox 360 i en principi hauria d'incorporar una pantalla tàctil en el controlador, en el mando. I a veure què es compleix de tot això. Ho expliques emocionat i inclús li brinen els ulls de l'emoció, o sigui, tu ja t'hi veus ja amb aquesta màquina, no? Exacte, és que tenim ganes de veure-ho, poder-ho tocar, i per això es van a aquestes fires, per poder tenir-ho a les mans i veure abans que ningú tot això. Però a mi em dóna la sensació que va una mica pas lent el tema de les consoles a evolucionar, suposo perquè, per exemple, la Wii ha tingut una sortida molt bona i genera molts diners, i diuen, escolta, no ho toquem, de moment mantenim, fins que puguem evolucionar amb alguna cosa molt més potent i que pugi el llistó, no? Home,
Els períodes són molt llargs, de canvi, potser, o no? Mira, els que juguem pensem que són molt curts, perquè si tu et compres una màquina, una videoconsola a l'inici, per exemple, et costa entre 400 i 600 euros. O sigui, és un pressupost força important. Doncs sí, la veritat és que sí. I més o menys normalment duren uns 5 anys, fins que t'apareix la següent. Si ets un fanàtic o un aficionat que segueix això de primera mà, doncs intentes, de seguida que surt a la venda, comprar-te el següent, amb la qual cosa tens assegurat els 400-600 euros que t'has de gastar, no? I amb 5 anys creiem que és poc. Ara, però, ho han allargat una mica més amb el tema de la crisi, en el cas de PlayStation 3 i Xbox 360, que duraran sobre els 8 anys. I Nintendo és la que diu que surt la primera i a veure si ho rebenta tot. Roger, ara tu perquè estàs aquí, mira, m'hauràs de respondre, però quan et pots arribar a gastar en videojocs, per exemple? Quina és la xifra? Anual? No sé, allò que hagis fet una barbaritat de dir jo m'ho compro, és com qui va amb un concert i diu jo hi vaig encara que hagi de pagar... Home, mira, quan surt una videoconsola, tranquil·lament uns 1.000 euros, perquè t'agafes uns quants accessoris, que si comandaments... O sigui, tu la nòmina ja dius, me l'ingresseu en el d'allò de videojocs, no? Exacte, sí. Ostres, que fort. I per sort, com que em dedico a això, doncs ara el que passa és que ens ho fan arribar a redacció i, per tant... És que ara t'ho anava a dir, tu amb la tonteria, vull dir, i amb tot el respecte del món, clar, o sigui, com que et dediques a això i tal, vas provant els jocs i a més te'ls envien, no? Sí, correcte. I no són demos, no són demostracions, o sigui, són els jocs. Tampoc envien versions que són definitives als que pots comprar, tot i que a vegades sí que envien versions de premsa especial que són molt millors que la que pots arribar a trobar a cap botiga. Prova de jocs, per exemple, del diari Ara, sou 8 persones que treballeu. Què dieu? Envieu 8 còpies, no? Perquè ha d'haver-hi discussions, no? No, i menys ara amb la crisi. Abans potser sí que ho podíem fer, però ara m'estàs dient que ho havíeu fet i ara no, eh? Sí. Però heu intentat fer-ho, eh? Sí, tant. Sí, però ara no. Ara hi ha baralles, feu sorteig o... Sí, sempre intentem amb tot el material que rebem, no ens el quedem normalment nosaltres, sinó que com que l'hem de jugar en 2 o 3 dies per poder publicar l'anàlisi d'aquell videojoc, d'aquella màquina molt ràpid, doncs intentem que tots els nostres seguidors ho puguin guanyar en concursos, etc. I tu consideres malalt dels videojocs? És a dir, pots estar en un videojoc, diguéssim, tot un dia, que hi ha gent que ho fa, o tota una setmana, allò tancat, allò... Jo, si pogués, ara estaria jugant. Quin ha sigut el... Què dius, ara? Sí? O sigui... Aquí sota la taula? No, de fet, abans estava aquí esperant per entrar i el tio estava així, sense res. Trobava a faltar alguna cosa. Però sí, quantes hores t'hi has passat en un videojoc, per exemple? Màxim d'hores? Rècord. Com 12, potser, o més. 12 hores seguides, eh? Sí, pensa que intentem anualment fer una festa on fem campionats amb tots els nostres usuaris i ja comencem això a les 8 del matí a muntar-ho tot i potser acabem a les 10 del matí. Doncs, Roger... No, a les 10 del vespre. Anava a dir... A la nit. Roger, et deixem doncs, que te'n vagis a jugar, perquè si no és capaç de fer mal i tot. Roger, moltíssimes gràcies per venir. A vosaltres, un plaer. Ja sabeu que podeu visitar el seu portal, que col·labora amb altres 7 persones amb aquest Ara va de jocs, que ho trobareu al diari Ara, sobretot a l'edició digital. I res, que si teniu alguna consulta li podeu fer arribar, també. Cap problema. Ell també escriu en la versió beta? Versió alfa. Alfa, perdó. Molt bé, Roger, doncs moltíssimes gràcies. Ara, gràcies al Roger, ens aficionarem als videojocs. No sé, ja compraré el Tetris per començar, no? Allò una miqueta bàsic. Fem una pausa, de seguida tornem amb el teatre, amb la Laura. Fins ara.